Bé, bona vesprada. Gràcies també per haver-nos convidat l'Ateneu i la plataforma Menorca per la Pau i donar-nos l'oportunitat de, des de diferents perspectives, tractar un tema aquest repte tan gros que tenim ara, no? Que jo comparteixo, crec que el 102% del que ha dit Moratinos, i m'ha agradat molt el que ha dit el general, perquè ens dona unes informacions complementàries que moltes vegades no sabem, no? Sobre aquesta automatització de les decisions que a vegades estan configurant, encara augmentant més el perill d'aquesta tercera guerra mundial, o digue-li el número que tingui. Clar, la pregunta és que tinc més preguntes que respostes, és a dir, no és fàcil contestar si som en una altra guerra mundial, entre altres coses perquè no ho podem saber, perquè no tenim perspectiva. Els dos casos que ha explicat ell, quan maten el príncep i quan fa això, ningú sabia que allò era la Primera i la Segona Guerra Mundial, això és una etiqueta que s'ha posat després, no? Però bueno, la història anem aprenent i sí que vivim en aquesta paradoxa. Si ens diuen que la guerra s'acosta, és que ens volen justificar la necessitat de preparar-la. Hi ha les dues versions, o sigui, la teva és clara. Ei, que ve la guerra, preparem-nos per oposar-nos-hi. Però també, com ara veurem, hi ha qui diu, atenció, que ve la guerra, preparem-nos per armar-nos més i poder vèncer, no? Abans d'entrar en matèria, m'agradaria citar una frase que he descobert fa molt poc de Francesc d'Assís, el famós Sant Francesc. Sabeu que va renunciar a la riquesa, es va despullar davant del bisbe i el seu pare i li van preguntar, home, però què fas? I diu, si tinc propietats he de tenir una llança per defensar-les. Déu-n'hi-do. Enteneu, no? Llavors, ara intentaré explicar on som en el camp de la llança, de l'armament, i després intentaré explicar què té a veure la defensa d'un determinat tipus de propietat, perquè hi ha aquest vincle entre les dues coses. També val a dir que pot passar a l'inrevés, que quan jo fabrico llances necessito crear on utilitzar-les. I per tant, hi ha aquesta doble dinàmica que ja ha estat presentada fins ara. El senyor Mark Rutte, que és secretari general de la OTAN, que és més competent que jo per opinar sobre on som, diu no hi ha amenaces imminents pels aliats, però el perill avança a tota velocitat. Això ho ha dit fa el dia 12. No estem en guerra, però per descomptat tampoc en pau. Caram, interessant, no? Demana a l'aliança que canvia una mentalitat de guerra i acceleri la producció i la despesa en defensa perquè el 2% del PIB, que el Trump sempre diu que els països de la OTAN haurien de dir, serà insuficient per dissuadir possibles adversaris en el futur. Per tant, els ciutadans dels estats membres de la OTAN han d'acceptar sacrificis com retallades a les pensions, a la sanitat, això ho acaba de dir aquest senyor, Déu-n'hi-do, no? També la posició d'Andrius Kubilius, nou comissari de defensa de la Unió Europea, que això no existia abans, no? Ara tenim un ministre de defensa a Europa, ja diu que considera que invertir en defensa és invertir en pau. En això és una mica la idea aquesta, si vols la pau, prepara la guerra, no? Dit d'una forma més moderna, és la mateixa mentalitat. Molt bé, he preguntat al nou oracle, com que no sé donar la resposta al nou oracle, per mi es diu ChatGPT, diguem, no? Tu preguntes i he preguntat, som en una altra guerra mundial, a la intel·ligència artificial? Diu, no, actualment no estem en una altra guerra mundial com la que es va viure al segle XX, com la que es van viure al segle XX. Tot i això, hi ha un augment preocupant del nombre de conflictes armats actius arreu del món, el més alt des de la Segona Guerra Mundial, i reflecteix una creixent inestabilitat política. Tot i això, aquests conflictes, per més greus que siguin, no tenen el caràcter globalitzat ni la coordinació massiva de potències que definiria una guerra mundial tradicional. Entenguem aquestes precisions que fa, del tradicional i no com les del segle XX. També he preguntat al ChatGPT sobre la despesa militar mundial i les bases militars estrangeres. Pregunto això perquè és on molta gent avui ens adrecem a saber, a la Viquipèdia i al ChatGPT. Llavors està bé saber què ens diu aquest oracle. La despesa militar, diu, la despesa militar mundial s'ha incrementat fins a, ara no sabem comptar, 2,4 bilions de dòlars, milions de dòlars, en el nivell més alt mai registrat. Els Estats Units
també el ChatGPT diu té 750 bases militars estrangeres en 80 països. La Xina en té quantes? 8. Bueno, segons el GPT, 8. És l'oracle. Rússia i Xina estan envoltades. Si mirem el planeta des del Pol Nord, veiem que aquestes 700 bases americanes quasi la majoria envolten a Rússia i Xina. No és una casualitat, eh? I en canvi Xina té una a Djibouti, les altres les té al mar de la Xina pel conflicte que tenen allà, no? El CIPRI, que és aquest famós centre d'estudis de suec d'Estocolm, dona dades significatives sobre la cursa d'armament. Complementàries a això, Diu, la despesa militar dels Estats Units és de 916.000 milions. Què vol dir això? 3 vegades més que la de Xina i 6 vegades més que la de Rússia. Com has dit això? Rússia amenaça la pau a Europa? 6 vegades més Estats Units que Rússia, el pressupost del darrer any. I la despesa militar dels 31 estats de la OTAN, inclòs el dels Estats Units, no només ja són 916.000, sinó que se'n va a 1,26 bilions. És a dir, el 50% de la despesa militar de l'any passat la controla els 31 països de l'OTAN en relació al conjunt dels 190 països del món. Home, qui amenaça aquí? No sé, és una pregunta, no? Cadascú la sabrà respondre. Els 5 primers exportadors d'armes, que quasi tots coincideixen amb els membres permanents del Consell de Seguretat, excepte Alemanya, que s'ha colat, abans era el Regne Unit, Estats Units, França, Rússia, Xina i Alemanya, venen el 76% de les armes al món. I si afegim Itàlia, Regne Unit, Espanya, Israel i Corea del Sud, que són els següents, entre tots ja se'n van a més del 90% de les armes. O sigui, aquests 10 països venem armes per activar allò que he dit de la llança. Si tu fabriques llances, per algunes coses les has d'utilitzar, no? En canvi, l'única cosa que hi ha equilibri terrible és en les armes nuclears. Els Estats Units en té unes 5.000 i Rússia en té unes 5.000. No totes estan actives, però són activables, també tenen de reserva. N'han reduït, però estan invertint moltíssim en modernitzar-les, en què siguin més potents, més fàcils de guiar, etc. Per tant, aquests informes i oracles conclouen que en general la cursa d'armament s'ha accelerat i això reflecteix un panorama on la cooperació multilateral es veu eclipsada en la preparació de possibles enfrontaments. Això és definició de l'oracle. I diu una cosa, i aquí jo crec que és on la cola, diu una frase, diu: l'equilibri de forces armades i l'establiment de bases que envolten altres estats per generar un efecte de dissuasió també contribueixen a la tensió global. Jo crec que aquesta frase té trampa. Hauria de dir el desequilibri de forces armades i establiment de bases, perquè acabem de veure que les dades, aquí el ChatGPT s'ha equivocat, diguem, no? Perquè no sap sumar la diferència entre 750 bases i 8 bases, no? Entre altres coses. En el cas nuclear sí, però en els altres casos no. Bé, segona part, ara parlem de les propietats. Això és un resum de la llança, com tenim l'estat actual de les llances al món. Martí, 2 minuts. 2 minuts, molt bé. La hipòtesi principal és que, segons un professor, Gil Manuel Hernández, del País Valencià, que acaba de publicar-ho just el dissabte, diu: la Tercera Guerra Mundial no és un escenari futur ni una especulació abstracta, és una realitat concreta. Aquesta guerra aparentment dispersa, global i fragmentada, en realitat és la manifestació de la lluita per la supervivència d'una estructura en col·lapse, on les potències i les elits es disputen les últimes restes d'un món devastat per l'explotació i l'esgotament de recursos. Aquí vincula els dos temes, no? Diu, en les dues guerres mundials les potències van enfrontar per repartir-se els recursos en un món encara que creien abundant. En canvi, la guerra en curs emergeix des de la perifèria. O sigui, a nosaltres ens sembla que no hi som en guerra perquè no ha nascut a Europa, com les altres dues. Però, en canvi, la perifèria sí. Què és perifèria? Doncs els llocs on ja hi ha devastació i expoliació com Ucraïna, el Sahel, l'Orient Mitjà o l'Àsia Central. Per tant, aquesta seria una guerra de continuació de la lògica colonial en un món on ja no hi ha nous territoris per conquerir i els recursos són cada vegada més escassos, no? Aquesta seria la propietat a defensar. I diu, i no sols és un tema de control de petroli o de minerals, sinó sobretot de
dominar l'accés, l'hegemonia de les bases materials que defineixen el futur, l'energia, la tecnologia, l'aigua, el territori, per controlar els fluxos de migrants, etc. Tenim una falsa seguretat en el nord global, que en realitat és una expressió de l'arrogància suïcida del sistema en el qual vivim, que ens pensem que això no va amb nosaltres. Occident encara creu que pot viure al marge dels conflictes que generem, però el capitalisme en declivi ja no pot sostenir la seva pròpia estructura d'explotació i està implosionant. Pot ser que la Tercera Guerra Mundial esdevingui una guerra crònica i interminable. No és només una lluita pel control dels recursos, és una guerra pel futur del sistema que s'acaba. I contesto a la pregunta, porto un mes des que el Ton em va demanar això, no paro, vaig de llegir, perquè no és una pregunta fàcil, diguem, no? Diu, per mi hi ha dues respostes. Si som en una nova guerra mundial, és un altre tipus de guerra mundial de les que hem conegut, com també va ser la Guerra Freda. De fet, en la Guerra Freda es van enfrontar blocs arreu del planeta en lluita per l'hegemonia. Per tant, en això no seria tan nou de traslladar el conflicte armat en altres llocs i no pas en Europa directament. Possiblement als Estats Units, Europa i el món occidental, després de 500 anys de colonialisme, estem perdent l'hegemonia industrial, comercial, tecnològica, fins i tot cultural i política, i sols ens resta l'hegemonia militar. Això és en el cas de Xina i Estats Units, cada vegada va més per aquí. El Consell de... O sigui, una part de la resposta de per què no hem sabut aplicar totes aquestes coses meravelloses potser és perquè el dret a veto en el Consell de Seguretat ha complicat molt, no? Molt bé. Bueno, això sabrem més, en podem parlar després, no? I per segon, i acabo, si no som en una nova guerra mundial, que podria ser més mundial i més global que les anteriors, hem d'evitar d'anar-hi, el que diu ell. O sigui, si parlem del perill d'una nova guerra, no és per, com diu el Marc Rutte, posar més diners per créixer més i tenir més, sinó per desescalar, per aprendre almenys a aturar i no continuar creixent en aquesta escalada que ha començat els darrers 20 anys. És a dir, després de la Segona Guerra Mundial, l'armament s'estabilitza, comença a pujar en els moments alts de la Guerra Freda, baixa després de la dissolució de la URSS i des de l'any 2000-2003 ha començat a pujar i ja estem en els nivells molt semblants en els que s'acostaven cap a la Guerra Freda. Per tant, jo acabo. La competència ferotge entre estats transnacionals, perquè avui en dia ja no només són els estats, els actors i els blocs, no? Que ho complica encara molt més, per continuar creixent il·limitadament en tots els camps, aquesta idea de l'híbris, no? Quan més millor, desmesura, deliri de grandesa, això ho tenim tots com a pulsió humana. Quan això s'agafen les elits i els governs s'oposen i la gent ja ens està bé perquè vivim de la moma de créixer indefinidament i de tenir sempre més, doncs ens trobem en un moment molt complicat. Jo crec que això ens porta a una... la paraula no us agradarà, hecatombe ambiental o fins i tot nuclear, perquè per accident o per inconsciència poden passar coses molt greus que després ja serà massa tard, com deia Einstein, no? En la segona part de la ronda ja suggerirem algunes propostes sobre com sortir d'aquest embolic. De nou he preguntat al ChatGPT sobre com construir la pau, com evitar una nova guerra mundial, per a veure què diu, diguem, no? I la cosa és que m'ha sorprès molt perquè detalla 8 grans objectius i 20 mesures clau. Moltes d'elles ja el senyor Maratinos ja les ha estat posant aquí. Enfortir la diplomàcia internacional, reforçar les institucions internacionals, controlar la proliferació d'armes, abordar les causes fonamentals dels conflictes, desigualtat econòmica, canvi climàtic, respecte a les minories, sancions dissuasives i incentius de pau, fomentar la col·laboració entre grans potències, educació i promoció de la pau i impulsar un moviment global per la pau. Això és el que diu el ChatGPT, tot és molt raonable. Llavors la pregunta és, i per què això no passa? No? És la mateixa pregunta que ha fet ell abans. Si ja des de l'any 28 ja hi ha un munt d'acords en aquesta direcció, per què no passa? Tots recordareu que el senyor Eisenhower, que va estar comandant, no, de les forces aliades i president dels Estats Units, el plegava a dir una cosa molt inquietant. La democràcia als Estats Units està en perill pel complex militar industrial i va afegir també del Congrés. Això no ha quedat gaire posat, però també, no? Clar, avui en dia jo crec que hi hem d'afegir en aquest complex militar industrial polític
el complex financer, mediàtic, tecnològic i en alguns llocs fins i tot religiós, diguem, no? Perquè cadascú en la seva peça juga a favor d'aquestes dinàmiques contràries de tot el que el senyor Moratinos està explicant, que sembla raonable i que són aquestes mesures que hi ha hagut aquí. Per tant, si els nostres governants, i amb els exemples que acaba de posar és obvi, no hi podem confiar perquè resulta que estan treballant per aquest complex, no? O perquè els financien o perquè els donen, enteneu, no? O sigui, per alguns motius aquí passen coses que estan allunyats. El mateix Julian Assange, que l'han perseguit prou per intentar explicar les barbaritats que fan els governs, ja diu, almenys en els últims 50 anys les guerres que hi ha hagut en el món, totes elles han estat fruit de les mentides que els mitjans de comunicació han explicat, creant enemics malèfics que se'ls havia de combatre. Bé, doncs estem visquent això, no? Per això el mediàtic passa a ser tan important amb el financer, que sí que fa dobbers d'això, no? Perquè els crèdits... Per cert, vostès potser ho sabrien. L'ajuda militar és ajuda a fons perdut, és crèdit, es recupera després a compte de la reconstrucció i d'apropiar-te de les terres bones d'Ucraïna. És un parèntesi, si m'ho saben explicar. No he sabut trobar enlloc. No hi ha, tothom parla de 150.000 milions, 500.000 barbaritats, i resulta que no saps mai aquesta ajuda, que aquí és una ajuda a canvi de què es fa, no? La meva tesi és que la ciutadania estem desprotegits davant d'aquests lobbies, que no podem confiar més en els relats oficials, que ens enreden, que fins i tot persones que han estat a dins d'això són prou crítiques com per estar explicant el que ha estat explicant, i que per tant hem d'activar-nos com a ciutadania, tal com diu l'últim punt aquest, no? Que diu un moviment, impulsar un moviment global per la pau, recolzar organitzacions i iniciatives que promoguin la pau i la mediació i pressió política que exigeixi els líders mundials que prenguin decisions orientades a prevenir els conflictes i a renovar Nacions Unides i totes les coses aquestes. Escolteu, si deleguem el nostre poder amb representants, allà on hi ha representants, en altres llocs ni tan sols hi ha representants, i aquests representants no vetllen pels interessos de les majories perquè les minories són les que aprofiten d'aquests conflictes, tenim un problema estructural. Estem en el que es diu ara autoritarisme democràtic, és a dir, formalment hi ha unes eleccions, hi ha uns partits, però a la pràctica estan imposant unes polítiques molt allunyades dels interessos de la gent que volem viure tranquils i en pau en la nostra vida quotidiana i molt més en les relacions internacionals. I què podríem fer per construir la pau? Llavors, el primer de tot és deslegitimar la guerra, les guerres. Això, nosaltres hem creat, com abans he dit, aquest moviment Aturem les guerres. Vam començar fa 2 anys davant de la Delegació de Defensa a Barcelona, al Portal de la Pau. Tu ens havíem trobat a Capitania quan eres el general inspector, parlant precisament de fer un centre per la pau al Castell de Figueres, no? Que vosaltres esteu fent aquí una mica a l'Illa del Rei. Doncs allà estem demanant 3 coses. Una, deslegitimar les guerres. No podem continuar pensant que les guerres poden resoldre res, ni en el curt ni en el llarg termini. 2, hem de deixar de col·laborar. Per tant, no invertir en els bancs que inverteixen en armament, fer objecció fiscal en la part que correspon a despesa d'armament aquest creixent, perquè tot això se'n va cap a resta de la despesa social i resta de l'oportunitat de tenir alternatives a la defensa no armada i civil. Que no sigui... Fins ara tenim dret a defensar-nos, sí. Tenim dret i deure a defensar-nos, sí. Podem pensar una defensa que no sigui ofensiva, una defensa que sigui desarmada, una defensa que sigui civil i no militar, una defensa que sigui no violenta. En això és en el que estem treballant. Hem publicat uns llibres, aquest moviment estem en 20 ciutats a Catalunya, ara ens afegirem a la xarxa vostra d'aquí de Menorca per la Pau i hi ha un conjunt de propostes amb llibres i escrits i la pàgina web que podeu trobar en deteniment perquè ara no és el moment d'anar-hi.